Tenim més vots que fa 8 anys, quan vam accedir al govern, tenim menys vots que fa 4 anys, quan, diguem així, en el país hi havia un vent a favor d'unes sigles que es deien Convergència i Unió, un vent a favor que, desenganyem-nos, no existeix a dia d'avui, o un vent a favor que, en el nostre cas, crec que podria ser en compte pel fet que ja portàvem 8 anys en el govern i, per tant, per molt que hagis fet, doncs sempre hi ha gent a la que no has pogut acontentar, perquè governar no vol dir tenir tothom content, precisament, i, per tant, des d'aquest punt de vista, veure que en aquests 4 últims anys hem perdut 100 i escaig vots, vol dir que el reconeixement per part de la població cap a la tasca hi ha sigut d'una forma claríssima. Signar un contracte per aconseguir que la sala polivalent es converteixi realment en una sala teatral i tinguem tot un pati de butaques, tota una platea de butaques, que era una de les fites que teníem com a equip de govern arribar a assolir. I esperem que per aquesta festa major, per la funció de teatre que es faci aquesta festa major, això ja es pugui estrenar. Nosaltres anirem fent acords puntuals amb la resta dels grups per poder anar avançant. De moment governarem en minoria, anar fent acords amb els grups per poder anar avançant i poder anar fent que tots aquells acords que s'hagin de prendre puguin prosperar. Hem parlat amb tots els grups, hem parlat des de la CUP, Esquerra Republicana, Partit Socialista i Partit Popular. Hem parlat amb tots ells, els hem ofert amb tots ells la possibilitat d'incorporar-se en el govern. Tots ells han rebutjat aquesta possibilitat sense tancar cap porta a acords puntuals. Esquerra Republicana se'ns ha ofert, diguem-ho així, hi faig un matís amb la crosa, que ens faci de crosa per tot el tema del procés nacional, se'ns ha ofert, i que nosaltres buscàvem un soci local més que un soci nacional, que ja ens està molt bé, i que per tant haurem de seguir explorant la via dels socis locals. L'obertura d'una gran instal·lació, com una piscina pública, una piscina municipal, que no existeix encara a dia d'avui a Masquefa. Per tant, abordarem l'obertura d'aquesta gran instal·lació i farem tota la tasca administrativa per arrencar amb un gran projecte, que és fer un gran centre de dia per 30 persones amb 6 pisos amb serveis. Actualment tenim un centre de dia amb 15 places, que el tenim col·lapsat, per sort el tenim col·lapsat, perquè quan el vam començar no hi havia manera de poder tenir usuaris. A dia d'avui el tenim ple i el que hem de seguir és poder eixamplar aquests serveis de cara a la gent gran, donar aquest servei, i aquest projecte crec que és fonamental, justament és el que farem aquí darrere del cinema, aconseguint una altra cosa que crec que és molt important, que és que aquell patrimoni que té l'Ajuntament no es perdi, però alhora també aconseguim, fent això, que el centre històric del poble, que és aquell que queda despoblat, que és el que es fa vell, el posem al dia i incorporem serveis i equipaments en el centre del poble, fent que no perdi aquest ritme, que no perdi aquesta vida, i fent que aquests equipaments siguin un nucli d'activitat diària, contínua, i fent alhora revaloritzar el patrimoni. Dir que la piscina de l'Alzinar és una piscina que, i ara parlo no l'alcalde sinó el Xavi Boquete, una persona que ha crescut a Masquefa, sòcia de l'Alzinar, és una piscina que jo he estat rascant les rajoles per netejar-la i per poder obrir cada estiu. Per tant, no soc un desconegut des del punt de vista de l'entitat. Sé què significa poder tirar endavant aquesta piscina. L'Ajuntament no vol donar l'esquena en absolut a l'Alzinar ni a la piscina, però el que no pot ser és que es faci un acord i s'incompleixi sistemàticament per l'altra banda. Hi ha una qüestió fonamental, que és poder atacar tot el tema de l'atur. I per poder atacar tot el tema de l'atur, nosaltres hi ha una qüestió fonamental i que tenim molt ben encaminada, que és poder aconseguir noves implantacions industrials a Masquefa. Masquefa, en aquest període que nosaltres hem tingut l'alcaldia, que Convergència i Unió ha governat, des del 2008 a ara, hem creat un polígon industrial i l'hem omplert. Sembla que això pocs municipis poden dir, que en aquest període de crisi, que hem passat del 2008 a dia d'avui, s'hagi generat nou sòl industrial i, a més s'hagi omplert. No queda ni un metre quadrat. Volem seguir per aquesta línia. Nosaltres el que estem a punt és de tancar un acord amb una empresa que també s'ubicarà per aquest sistema i generarà
doncs, molts llocs de treball, però també generarà doncs, tota una sèrie d'impostos que ajudaran a poder mantenir, entre d'altres, aquests serveis, com comentàvem ara de la piscina, però més enllà de la piscina d'estiu, que ajudaran a mantenir un servei que l'Ajuntament, quan parlen de fer una piscina, l'Ajuntament no fa una piscina d'estiu, fa una piscina d'estiu i d'hivern. Per tant, una piscina d'hivern, aquesta sí que si ja és difícil, o sigui, ja no té un sosteniment econòmic una piscina d'estiu, una d'hivern encara menys, i per tant, l'objectiu de l'Ajuntament no és incrementar els impostos, sinó l'objectiu de l'Ajuntament és poder ser sostenible i donar els serveis que li demanden als veïns sense incrementar els seus impostos, i això vol dir que algú altre haurà de pagar aquests impostos per poder mantenir aquest servei. El suport a les famílies, nosaltres en aquest aspecte volem també incidir, com he dit abans, en un projecte de cara a la gent gran, amb aquest projecte de centre de dia amb 6 pisos amb serveis, per poder atendre aquest col·lectiu que encara no l'hem pogut arribar a abordar. I l'altre gran capítol, l'altre gran eix que ens queda pendent a l'Esquefa és abordar les instal·lacions esportives. A poder acabar aquesta piscina coberta i poder fer un segon pavelló. Aquest és l'altre gran repte. Fer un segon pavelló només el podrem fer si la Generalitat desencalla totes aquelles subvencions que hi havia per les infraestructures esportives. Portem 8 anys amb aquestes subvencions congelades. Masquefa té acreditada la necessitat del segon pavelló i de la piscina coberta. La piscina arribarem amb els recursos a fer-la. El pavelló, si no es desencalla això, no ho podem fer. Si aconseguim fer operacions com aquesta que et deia de col·locar una gran empresa que podria tenir una superfície ocupada d'uns 80.000 metres quadrats, possiblement les plusvàlues que generen això ens permetin com a municipi abordar inversions. En un punt bastant dolç, que vol dir que d'aquí a finals del mes de juliol jo espero poder donar una notícia adequada. El sector és un sector que té fonamentalment un objectiu, que és col·locar-se a prop de grans infraestructures i que estratègicament el nostre municipi està a prop d'una futura gran infraestructura, que és aquest quart cinturó, i que en aquest àmbit hi ha col·locat una gran empresa com és Aldi Supermercats, amb una implantació de 60.000 metres quadrats, amb les seves oficines i tots els seus serveis. I per tant, aquesta situació estratègica d'estar al peu del quart cinturó, estar entre dues grans infraestructures com l'AP7 i l'A2, amb aquest lligam que podria fer aquest quart cinturó, ens fa molt atractiu. Nosaltres vam tancar el pressupost amb 500.000 euros de superàvit d'enguany. El que tenim és un romanent de tresoreria, el romanent de tresoreria acumulat, que el tenim en 1.800.000 a dia d'avui. La situació de l'Ajuntament, per sort, és d'estabilitat econòmica bona, paguem en menys de 30 dies, no ens hem de finançar en el mercat exterior, diguem-ho així, no hem d'anar a buscar finançament per poder fer front als nostres pagaments, però seguim tenint el gran problema que tenen tot el conjunt de municipis, que és que hi ha administracions que no paguen, i aquestes administracions que no paguen fan que aquest romanent de tresoreria, que el podríem invertir en millorar el nostre municipi, estigui servint per finançar el que altres administracions no paguen. Vaig entrar fa 8 anys pensant que l'Ajuntament podria fer de tot, i de seguida vaig veure que aquí hi havia una crisi que feia que tota aquella situació, tota aquella alegria es transformés de cop en tristor. El desig és que tota aquesta tristor que portem no la convertim en aquella alegria, però sí que la puguem deixar enrere.